Benvinguts i benvingudes a l'aplicació del Servei de Transport Escolar. Aquesta aplicació és accessible tant des del navegador de l'ordinador com des de la tauleta o mòbil. Primerament, per accedir, caldrà posar a la barra del navegador l'adreça de l'aplicació bus.lacomarcal.com. També podreu trobar l'accés directe des de la web de la nostra escola. Hola, en aquest tutorial coneixerem com sol·licitar un canvi en l'aplicació de transport. En primer lloc, entrarem en l'apartat de configuració del fill o filla per al qui volem sol·licitar un canvi. En el cas que vulguem realitzar un canvi que afecte a tots els vostres fills o filles, caldrà realitzar-ne un per a cadascun d'ells o elles. Seleccionarem l'opció Sol·licitar un canvi. En aquesta nova pantalla caldrà omplir els camps que es sol·liciten. És important omplir i seleccionar les opcions en l'ordre establert en el formulari, per tal que el canvi es creï correctament. En primer lloc, donarem un títol al canvi, que ens ajudarà a diferenciar-lo de la resta. En segon lloc, caldrà seleccionar quin tipus de canvi és. El canvi puntual és aquell que tan sols afecta a un dia en concret, mentre que el canvi periòdic afecta a diversos dies i es pot repetir tantes setmanes com necessitem. En tercer lloc, caldrà indicar el dia o els dies que s'aplica el canvi. En la primera opció, seleccionarem l'horari. L'aplicació ens mostra dos períodes. El primer correspon a l'horari del mes de setembre i del mes de juny, i el segon fa referència al període comprès entre els mesos d'octubre fins a maig. A continuació, seleccionarem si el canvi afecta a una ruta del matí o de la vesprada. I tot seguit, en el cas d'un canvi periòdic, indicarem la data d'inici i la data de fi del període que comprèn el canvi. A més, caldrà especificar quins dies de la setmana es veuran afectats. Com bé sabeu, el mateix canvi pot afectar a tots els dies de la setmana o solament alguns. A diferència del canvi periòdic, en el cas que fora un canvi puntual, cal indicar el dia concret. En quart lloc, es seleccionarà la nova ruta i parada del canvi que estem sol·licitant. Una vegada revisada la informació, per finalitzar el procés, clicarem el botó de guardar canvis. En aquest moment, l'aplicació ens avisarà mitjançant un correu electrònic de la configuració que hem realitzat. Si no trobeu el correu electrònic a la safata d'entrada, cal que comproveu el correu brossa o spam. Així mateix, ens mostrarà un missatge en pantalla confirmant la realització del canvi. En el cas que el canvi no siga possible, per exemple, per falta de places disponibles en la ruta i dies seleccionats, l'aplicació mostrarà un missatge informatiu. És convenient, després d'haver realitzat aquest procés, comproveu mitjançant la informació setmanal que el vostre fill o filla té assignada la parada sol·licitada.